Hola, sóc Josep Alandete, vicealcalde de Gandia, i vull desitjar-vos unes bones festes. Després d'un any difícil, un any en què ens hem sacrificat molt, en què hem patit molt. I per això vos demano un últim sacrifici. Un últim sacrifici perquè puguem celebrar totes i tots el pròxim Nadal del 2021 en taula, ben junts, abraçant-nos, amb tota l'estima que estem acumulant els uns pels altres. Fem-ho possible i convertim entre tots el 2021 en un any ple de vida i ple de salut i ple d'estima.